Sin de la matinada no esperaba que acabara en pescarros de Ciutat Vella, tu davant y yo darrere València bañada. Camals mullats, València bañada. Del carrer de Cavallers dalt d'una bicicleta vella recorríem la distància i guardava l'equilibri fregant-te amb les galtes l'esquena. Camals mullats, fregant-te l'esquena. Carrer de la Pau per terra, glorieta, semàfor de jutjats, frenada en sec i els dos a terra, somrius i et vese a la dreta, govern militar i un tio amb metralleta que ens mira molt mal. Ja saps què passa. T'estime, t'estimo, t'estim. T'estime, t'estimo, t'estim. T'estime, t'estimo, t'estim. ¿Pero he de decir algo o qué? No, pero algún movimiento. Ah, ese movimiento. Ah, que es un vídeo. Mira la cámara.